Farem la presentació de la reedició del llibre Filosofia a l'escola. Aquest any, 2019, es fan 50 anys de Philosophy for Children, de la creació. En realitat, es fan 50 anys de la primera edició de la descoberta de l'Aristòtil Mas. I alguns ho han agafat així com un aniversari, no?, dels 50 anys de l'existència de filosofia. Però bueno, amb la Manuela dèiem l'altre dia, segurament el Lippmann ja portava anys pensant sobre això, no? I bueno, hem tingut la sort que ens han fet cas, després d'insistir molt, i Eumo ha reeditat el llibre, que creiem que és imprescindible que estigui a l'abast de tothom. Llavors la Irene, la Manuela i la Carla ens parlaran una miqueta des d'uns punts de vista diferents cada una i amb això acabarem. Bé, bon dia. Se sent? Sí. Bé, jo faré la introducció a la presentació perquè la Irene i la Manuela parlin del text i del contingut. A veure, jo utilitzo moltes frases de les que diu Matthew Lipman, no només a Filosofia a l'escola, sinó en diverses de les seves obres, però aquesta vegada m'he fixat a la primera de les frases. Llavors, clar, quan me vaig fixar en la primera de les frases vaig pensar, ostres, hi ha alguns llibres d'aquells, algunes primeres frases de llibres, no?, que tots que poder no sabem situar massa d'on és aquesta primera frase, però que les sentim i que són famoses perquè són primeres frases de grans llibres, no? Llavors, per exemple, En un lugar de la Mancha, que tothom situa, o Ahir vaig somiar que tornava a Manderley, que podem situar o no podem situar, o ja parlant més de filosofia, Tots els homes desitgen per naturalesa saber, que és el text, la frase de la metafísica d'Aristòtil. En el cas de Rebeca i del Quixot, situen, diguem-ne, l'acció ja només de començar en un lloc, diguem-ne, molt concret, que sembla que només pot ser aquell lloc, i per tant és un lloc fictici, és una novel·la. Val? Està clar que la primera frase del Filosofia a l'escola no és com aquestes dues frases de novel·la, no? Tampoc no és una frase d'aquestes que la diries i tothom diria ostres, me sona, perquè no és una frase famosa en aquest sentit, però és potser semblant a la frase de la metafísica d'Aristòtil. La primera frase del Filosofia a l'escola diu la filosofia ha esdevingut un component important de l'educació a l'escola primària. Aquesta és la primera frase. Clar, la frase d'Aristòtil, tots els homes desitgen per naturalesa saber, en principi molta gent diu, vale, això ho diu Aristòtil, l'agafem sense qüestionar. Algú podria tenir la temptació de qüestionar la primera frase de filosofia a l'escola, però tant una com l'altra, si ens l'agafem en sentit així, diguem-ne, com a frase objectiva i universal, totes dues són discutibles i discutides, perquè tots els homes desitgen saber, no sé, què vols que et digui, poder no. Llavors, la filosofia ha esdevingut, això si ens l'agafem en sentit fort, la filosofia ha esdevingut un component important en l'educació primària. Home, agafada així, doncs algú podria dir, és una exageració, com l'altra, de fet. Llavors, en aquest sentit, em sembla que aquesta primera frase té una intenció provocadora, com la frase de la metafísica aristotèlica, salvant les distàncies, i el que fa és assenyalar un canvi, assenyalar una nova direcció que en el moment en què surt el llibre de Lippmann als anys 80, diguem-ne, estava inexplorada, que és la cosa aquesta de la relació entre filosofia i educació a l'escola primària. El que fan Lippmann, Sharp i Oskanian és donar per fet allò i a partir d'allà el que fan és intentar posar els fonaments teòrics d'aquesta manera que ells ja donen per feta que això és així. Per tant, diuen la filosofia ha esdevingut un component important i a partir d'aquí comencem a exposar quins són els conceptes principals, quins són els fonaments teòrics, filosòfics i pedagògics d'aquesta nova manera d'entendre-ho. I en aquest sentit,
és aquest l'interès que té el llibre de Lippmann, Sharp i Oskanian i la necessitat que tenim de tornar-lo a tenir mà. Dic tornar-lo perquè era una edició que es va fer també en català l'any 91 i en canvi ja no el teníem a mà. Llavors jo penso que és un text que és imprescindible pel tema d'això que us comentava dels fonaments teòrics del projecte i per tant l'haurien de tenir a mà els mestres que treballen al projecte, però no només, tots els mestres i tots també els llicenciats i graduats en filosofia, que aquesta és una altra cosa que no hi entro, però ja sabeu que sempre vaig dient que a les facultats de filosofia, diguem-ne, filosofia 318, diguem-ne, no en saben res de res. Per tant, ells també haurien de tenir com a material bàsic aquest llibre. El llibre té també el mèrit d'haver inaugurat aquesta mirada, aquesta nova mirada cap a la relació entre filosofia i educació primària. És veritat que a partir de Lippmann, a partir de filosofia a l'escola, hi han hagut altres propostes, però el que és innegable és el paper que va tenir Lippmann, Sharp, a filosofia a l'escola en aquesta posar en contacte aquestes dues coses que eren enteses una mica com l'aigua i l'oli, que no es podien barrejar. El llibre repassa, i això ja en parlaran la Irene i la Manuela, els principals conceptes que d'alguna manera fonamenten aquesta reflexió filosòfica. Aquesta reflexió filosòfica a l'escola primària i secundària. Llavors, parafrasejant, ja que he parlat d'Aristòtil abans, parafrasejant una mica Aristòtil, potser podríem dir que tots els nens desitgen per naturalesa trobar el sentit. I en aquest sentit, poder no només els nens necessiten trobar el sentit, sinó que una mica tots plegats. I el que es tracta a Filosofia 318 és de trobar la manera d'ajudar-los en aquest procés, en aquest camí. I fer això passa, segons el projecte Philosophy for Children, segons Lippmann, per la comunitat de diàleg i pel diàleg filosòfic. Hi ha encara una altra cosa, diguem-ne, que compartirien, diguem-ne, Lippmann i Aristòtil. Hi ha moltes, segurament, si ens poséssim a mirar, però ara així parlant de primeres frases cèlebres, i és que tots dos en algun moment també esmenten la relació de la filosofia amb l'admiració. I aquí també ha sortit el tema de la capacitat de sorpresa i de començar a reflexionar a partir d'aquí. Llavors, en la pàgina 57 del llibre de Lippmann apareix això, la filosofia comença amb l'admiració, que és una frase que apareix també en la metafísica aristotèlica. Llavors, aquesta admiració és el motor que mou la recerca de sentit, la recerca de raons, la fonamentació aquesta que estàvem comentant ara. I res, la filosofia és el component ineludible en educació i Lippmann pensa que si això és així, ha de ser també el component ineludible en l'escola primària, perquè el que intentem fer a l'escola primària és educar. Per tant, la filosofia també és el component ineludible de qualsevol educació que sigui verdaderament educadora. No tot allò que té l'etiqueta d'educació és educador. I per tant, en aquest sentit, em sembla que és, diguem-ne, interessant aquesta primera frase llegida així. La filosofia ha esdevingut, ho donem per fet i a partir d'aquí el que fem és intentar que això sigui realment així. Llavors, la filosofia per nens que proposen, el Philosophy for Children, és justament aquesta manera d'intentar que aquesta reflexió filosòfica sigui també present de manera inequívoca, de manera inaudible a l'educació no només primària, sinó també infantil, secundària i a batxillerat. Se sent? No sé si l'he tancat o l'he obert. Bé, les 2:10 i no sé si podem dir més coses del paper de la filosofia a l'educació, sobretot amb l'auditori que tenim. No faré pregunta d'examen, Algú coneix poquet el llibre Filosofia a l'escola?
Qui coneix poquet? Cadascú que interpreti el que pugui. El coneixeu poquet? Algú el coneix molt? I els altres? Entre així, així i així, què faríeu? Així, així o així? Quina és la vostra relació amb el llibre Filosofia a l'escola? A tot l'auditori, per no dir tonteries. Bueno. Bé, us veig tímids. Jo no vull fer una conferència perquè no toca, I a veure, què puc dir de filosofia a l'escola? És que he pensat moltes coses per dir-vos, però només repassant l'índex ja ho veureu. El llibre Filosofia a l'escola va ser traduït al català per primera vegada de la mà d'Eulàlia Presas, que és una magnífica traducció, d'un llibre que en l'original es diu Philosophy Goes to the School. Aquest llibre es va escriure... Philosophy in the Classroom. Sí, Philosophy in the Classroom, que només en català s'ha traduït sencer, perquè en castellà han fet una barreja de Philosophy Goes to the School amb Philosophy in the Classroom. Bueno, això va ser una decisió presa bàsicament per l'Eulàlia Bosch i les fundadores de l'IREF de fa 32 anys, 33, 34? Vale. Entre elles la Irene de Puig i l'Eulàlia Bosch. I van decidir que aquest era el llibre que havia de servir per formar el professorat de Catalunya en l'intent de prendre's seriosament els infants en el seu dret de pensar rigorosament, imaginativament, curosament i en comunitat. Quan aquestes dones sàvies van decidir que aquest era el llibre, crec que ningú que pretengui portar la reflexió filosòfica a l'aula i que prengui seriosament el pensament dels infants per fer del món present i futur un món millor, pot no llegir filosofia a l'escola. Això és el que es volia dir. Ho podeu interpretar com vulgueu, però vaja. Més unívoc no ho puc dir. Què més us puc dir? Quan però sí, filosofia a l'escola és un llibre que parla d'un programa, d'un mètode, el mètode Lippmann. Jo quan vaig començar, el mètode Lippmann, jo pensava, però el mètode Lippmann, com el sistema Martí de Corte i Confección. Mètode Lippmann, vols dir que és un mètode? I en el Matthew Lippmann li preguntaven això als anys 90, però això de la Philosophy for Children, com a programa d'habilitats de pensament, critical thinking, i ell sempre deia, no sé què té Philosophy for Children, però hi ha molts programes d'ensenyar a pensar que han aparegut i han desaparegut, això als anys 90, però sembla que Philosophy for Children té bona salut, perquè es continua traduint, es continua adaptant a molts països als anys 90, a finals del 90, a prop dels 2000 ja eren 40 països amb les seves respectives llengües i sistemes educatius que el començaven a treballar. Aleshores podríem dir per què deu ser això, no? De què tracta aquest llibre? És un programa més, és un currículum, és un mètode? Doncs jo sospito, o sospitem els que fa temps que hi som en aquesta olla, i vosaltres ja ho heu vist aquest matí, que és que el fer filosofia o el pensar filosòficament és una dimensió humana ineludible. No? Però no va ser fins que va aparèixer Philosophy for Children i Matthew Lippmann i en Margaret Sharp que se'ls va acudir la manera de com prendre forma, què fer amb la reflexió filosòfica o amb la tradició per posar-la a l'abast d'infants i mestres, perquè és un llibre adreçat a mestres. Com deia Heidegger, en una situació d'aprenentatge, qui més aprèn és el mestre. I per tant aquest llibre està adreçat als mestres. I si sou mestres conscients de que voleu saber què distingeix una qüestió filosòfica d'una que no ho sigui, què distingeix una discussió científica d'una filosòfica, una discussió religiosa d'una filosòfica, com és una seqüència de preguntes filosòfiques per construir deliberació a l'aula. Quina diferència hi ha entre valors i fets? Quina diferència hi ha entre creences, coneixement, informació i saviesa?
quins són els límits entre el pensament racional i el pensament raonable, els límits i les relacions entre l'ètica i la lògica, entre el raonament i el comportament. Són temes molt grossos. En Mat tenia un punt una mica arrogant, perquè escrivia sobre tot això. I fa 50 anys i encara hi donem voltes. Ho hem après a filosofia a l'escola, això. Va ser el primer llibre. I, per tant, el primer llibre no en l'origen, no cronològic. És un llibre base. I és un llibre a l'abast dels mestres i dels professors sensibles i intel·ligents. Després hi ha els mestres que volen aprofundir, i hi ha molta més literatura important a filosofia per nens o a filosofia 318, però aquest seria l'ineludible. No vull dir més coses perquè crec que n'he dit moltes, però sí que ha coincidit en el temps uns fets i me'n vaig en el moment emocional aprofitant el tema de la jornada de la conferència d'aquest any. Lligo caps amb una frase que el Pep Subirós, un pensador i filòsof molt important, que també està vinculat al grup IREF a través de l'Eulàlia Bosch, va posar com a títol a un dels seus llibres, que era que totes les aigües es comuniquen. I ell parlava del pensament africà, del pensament occidental, del pensament universal. I hem tingut recentment a Ben Okri, que és un novel·lista, un poeta, i jo diria un filòsof, que va ser convidat per l'Eulàlia Bosch al CCCB en els debats d'educació. El vídeo de la seva conferència està penjat al CCCB, us el recomano altament. I ell va parlar poèticament del que Matthew Lipman ens regala aquí a filosofia a l'escola de manera sistemàtica, ordenada, analítica, perquè prenguem el protagonisme i la por a fer filosofia amb els infants. Però de fons jo diria que comunica molt bé amb algunes de les idees que va anunciar en Ben Okri. Ben Okri va fer una conferència que es diu Mirar amb els ulls de l'admiració. Looking with the eyes of wonder. Lligant amb l'admiració de la que parlava Carla, Aristòtil, Lippmann. Alguns suggeriments per saber per què filosofia a l'escola no és un programa, no és un mètode, no és un currículum, no és una moda. El nostre món està fet de la manera com el mirem. Cada mirada és una reducció, és una projecció. L'educació ha de ser l'expansió de la nostra manera de mirar. Sense reflexió, sense contemplació, les nostres experiències són imatges que passen a través de la pantalla. L'univers és més gran que la nostra capacitat de comprensió. La provisionalitat és la nostra condició. La consciència és una de les coses més importants de l'univers. La fragmentació i la divisió han infectat la nostra manera de mirar el món avui dia. Necessitem mirar d'una manera que no sigui fragmentada. Necessitem transcendir la idea que el destí dels altres no és el nostre destí. Estem trencats en els nostres mites, amb les nostres idees. Per tant, filosofia a l'escola no és només un programa, sinó que és una aposta per cultivar la humanitat dels humans. La filosofia a l'educació fa ponts. Quan feu filosofia en sèrio a les vostres classes, què passa? Que feu preguntes que traspassen les matemàtiques, connecten l'ètica amb la tecnologia, connecten la metafísica amb la física, connecten els valors amb les emocions. És a dir, filosofar implica buscar connexions. Per tant, construir ponts i parlar de la globalitat, de la totalitat. Defuig la fragmentació, la filosofia. En un món fragmentat és un món violent. Per tant, és un compromís, no?, també el que tenim treballant filosofia a l'escola. I jo el que he après no ho he somiat, sinó que va ser llegint, rellegint, subratllant aquest magnífic llibre que ara, gràcies a la insistència i tenacitat de la nostra directora
Glòria Arbonés, a la Carla i a la Irene s'ha pogut reeditar. I els detalls de la reedició ens els explica la Irene. Molt breument, perquè suposo que ja ha quedat clar que l'heu de llegir. 4 frases, literalment 4, sobre la reedició. No? Ara, ara. Bé, ens vam entossudir en reeditar-lo i vam haver d'usar molts arguments perquè el món editorial està com està, però hi ha 2 arguments que només els citarem titulars. Un l'ha insinuat, o quasi més que insinuar, la Manuela. És un llibre fonamental i fonamentador. És a dir, és una base sobre la qual hem construït 30 anys d'experiències i d'escola, i no es pot deixar de banda. D'altra banda, s'ha convertit en el temps en un clàssic. I ho dic perquè rellegint-lo, quan preparàvem la reedició, t'adones de l'enorme riquesa i de les respostes, algunes vegades fins i tot sense preguntes, que dona Lippmann. Hi ha un parell de pàgines sobre el tema de l'adoctrinació que són d'antologia i estava lluny, com podem imaginar-nos, d'aquests mons, però és magnífic, és a dir, respon a coses que ens han passat a nosaltres al cap dels anys. Per tant, és un clàssic amb tot el sentit que té i el pes de la paraula clàssic, del que aprenem, que és mare de moltes informacions i coneixements, etc. Sobre la reedició, hem fet el mínim de canvis possibles, just per fer-lo un palet més àgil i adequant-nos, per exemple, a qüestions ja de llenguatge una mica més normalitzat. En comptes dels alumnes i els professors, és l'alumnat i el professorat, faltaria més. Filosofia per nens s'ha convertit en filosofia per nens i nenes. Aquest tipus de coses. EGB és primària, algunes poquetes coses d'estil, perquè no érem ningú per rectificar l'Eulàlia Presas, com ha dit la Manuela, que va ser una magnífica traductora, però hi havia algun car, que segur que n'hem deixat algun, perquè li dona a vegades aquest to més literari, però en alguns casos hem polit amb molt respecte i amb molta cura aquesta edició. I vull acabar amb una de les frases que hem posat a la nota de l'edició d'enguany, que diu: gaudiu d'aquesta obra mestra, assimileu els bons coneixements que aporta i, sobretot, vivifiqueu-los a les aules i incorporeu-los a les vostres vides. I només afegir, sereu més feliços i més savis.